L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant posa a disposició de les persones refugiades d'Ucraïna 20 places d'allotjament a l'àlberg esportiu Aster, que gestiona l'empresa Llastre Serveis Municipals SLU, a l'Hospitalet de l'Infant. El consistori respon així a la demanda de col·laboració que han fet arribar les entitats municipalistes de Catalunya als ajuntaments a través d'un escrit per treballar de manera coordinada per donar suport a les víctimes d'aquesta crisi humanitària. Aquestes places s'oferiran al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, que és l'òrgan que canalitzarà i centralitzarà aquestes places de tot el territori. I aquest fons destinarà aquestes places a un òrgan de la Generalitat, que és el Comitè per l'Acollida de Persones Refugiades, que és l'òrgan de la Generalitat que gestionarà directament aquestes places. Això no vol dir que si en un futur immediat es necessitin més places o es demani més col·laboració, doncs aquestes places es poden augmentar. Així, el consistori ha ofert aquestes places al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, que centralitzarà les aportacions i les canalitzarà a través del Comitè per a l'Acollida de Persones Refugiades, òrgan coordinat des de la Direcció General de Migracions, Refugi i Antiracisme del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya. A banda, també es farà una aportació econòmica, perquè així ens ho han demanat, que sigui econòmica i no en espècies, a aquest fons. D'aquesta manera, tots els ajuntaments creiem que es dona una resposta coordinada, ordenada, solidària, proporcionada i eficaç a aquesta crisi. També hem de dir que a banda d'aquestes places que estaran gestionades per la Generalitat, aquest municipi, des de l'inici de la crisi, s'han empadronat, persones arribades a Ucrània, més de 50 persones. I s'han empadronat, han arribat aquí sota el paraigües de la iniciativa privada de la protecció d'amics o de famílies. Des de l'any 2015, Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant forma part de la xarxa de municipis acollidors de refugiats.